Els iPhones? iPhones? Què és això? Els iPhones. No saps què és? A la nostra època només existien els xupa-xups. Explica una miqueta més, sí? Molt bé. Pots dir aquesta frase? Està molt bé, però ara Està molt bé, però ara passem a net. Està molt bé, però no passem a net, vale? Vale. Quedeu molt divertides quan feu didiritin-din-diritin. Diririn, diririn. Veus? Veiem com fas el diriritin-din? Diriritin-din-diritin. Diririn, diririn. Que guai! Diririn, diririn. Adeu, adeu. Just abans del gran llibre fin, nou aniversari. Molesta aquí? No. I aquí? Tampoc. Seguiu-me. Està molt bé, però no passem a net, vale?